Ràdio Arrels. Són fotografies de fa 35 anys, quan va néixer a Perpinyà Ràdio Arrels. Una llei francesa que va voler trencar el monopoli de la radiodifusió ho va fer possible. I per tant van néixer a la primavera del 81 moltes ràdios lliures, ràdios pirates, que en dèiem en aquesta època. I així va néixer Ràdio Arrels, a partir d'un somni, crear una eina per revitalitzar la llengua, la cultura catalanes de la Catalunya Nord, per tornar a posar de manifest aquesta identitat subterrània catalana que tenim aquí al nord, i suposo que en aquests moments ningú hagués apostat per una ràdio en català que pugui durar 35 anys. Som la il·lustració de la catalanitat aquí, de la vivacitat de la llengua, però també fem pedagogia i impulsem aquesta catalanitat aquí. Manzanares hi ha estat des dels orígens i aquests últims anys ha estat director, un càrrec que en aquest aniversari agafa Albert Noguer. Hem decidit apostar fort sobre la continuïtat de la ràdio a internet, que vindrà fins i tot a completar l'oferta de Ràdio Arrels. Per algú de Catalunya Sud també és important, és interessant, per conèixer millor aquesta actualitat nord-catalana que molts sud-catalans no entenen ben bé o en tenen una falsa idea o una falsa imatge. És un treball que fa des de fa 35 anys Ràdio Arrels. El departament continua el seu programa per equipar els alumnes de